Molt bones, sistèmics! En el vídeo d'avui ens barallarem amb les molles, això de la llei de Hooke, que ens diu quina força farà la molla. Ens demanen dues coses. Per una banda, quina és la constant de la molla i quina és la longitud original, quan no hi ha pes de les molles. Suposarem que les dues molles són la mateixa, i pengem una massa, després hi pengem una altra, i la seva longitud evidentment varia. Voldrem calcular aquestes dues coses. Abans de veure com, sobretot, ja ho sabeu, doneu-li like, subscriviu-vos al canal, i ara sí, anem a calcular aquest problema de física. Diverses coses a plantejar-nos primer de tot. És un problema de dinàmica, per tant, sempre és bo començar dibuixant les forces, que en els dos cossos tindrem el mateix plantejament, el mateix esquema de forces. Tinc el pes cap a baix i després una força cap a dalt, que serà la força recuperadora, que diem la força de Hooke de la molla, que vol recuperar la seva longitud original. Aquesta força de Hooke, tenim una fórmula, és una força que no és de reacció, és conservativa, té una fórmula, que serà la constant per l'increment de longitud. La constant de la molla és una constant empírica, particular de cada molla, i després l'increment de la longitud. Aquest increment de longitud, alerta, no és el que ens dona el problema. El que ens dona el problema és la longitud total. I el que hem de posar a la fórmula és una variació de longitud entre la longitud final, la que ens dona el problema, i la longitud original, la incògnita que tindrem en aquest exercici. Per tant, haurem de fer, com que és un increment, final menys inicial. I la constant serà l'altra incògnita que nosaltres tindrem. Molt bé, anem a plantejar que en els dos cossos, per estar a l'equilibri, no tindran acceleració i, per tant, la força del pes i la força de Hooke hauran de ser iguals. Les igualarem i ens generarà una equació. En el primer cas, en el cas 1, serà doncs, la massa 1 per la gravetat, que serà el pes, igual a la força de Hooke. De manera que ens queda la massa 1 per gravetat igual a la força Hooke, que l'escriurem com K, multiplicat per aquest L1 menys L0. Si substituïm els números que ens dona l'enunciat, la massa 1 són 3 quilos, la gravetat 9,8, la constant incògnita, i aquí la longitud 1 són aquests 17 centímetres, que ho passarem a metres per treballar en sistema internacional, que sempre està millor, i la longitud 0, que serà la incògnita, una de les incògnites del nostre problema. Molt bé, tinc dues incògnites en aquesta equació, necessitarem una altra. Faig el mateix plantejament, en aquest cas, pel cos número 2. Ara, en comptes de penjar 3 quilograms de massa, en penjarem 5. Mateix plantejament, el pes és igual a la força Hooke, per tant, massa 2 per la gravetat K, L2 menys L0. Substituïm els números una altra vegada i ens dona 5 per 9,8, serà igual a la constant, que no sé, multiplicat per 0,22 menys longitud original. Fantàstic, fixeu-vos, ja tinc dues equacions amb les dues incògnites. Doncs això no ens dona una altra alternativa que resoldre el sistema. I aquí podem resoldre el sistema com vulguem, com sempre. Podria fer una igualació, substitució, reducció. En aquest cas, ho resoldrem d'una manera més divertida, més particular, perquè ens hi fixem que les equacions tenim multiplicacions i ens conviden a fer una cosa una miqueta poc ortodoxa, si voleu. El que farem serà dividir una equació respecte a l'altra. És una jugada legal matemàticament, no patiu. Aquí respectem sempre la legalitat. Per tant, divideixo els costats esquerres i divideixo els costats drets, de manera que em quedarà a la banda dreta aquest K per 0,17 menys L0 i en el denominador K per 0,22 menys L0. A la banda esquerra, com quedarà? 3 per 9,8, que està la massa del numerador, i dividit a 5 per 9,8. Molt bé, m'hi fixo aquí que tinc dues fraccions igualades i que tant en el numerador com en el denominador tinc multiplicacions i, per tant, podré simplificar a la banda esquerra aquest 9,8 i a la banda dreta la constant. Per el mateix motiu tinc una multiplicació i al final s'estan dividint, per tant, simplifico. I això ens deixa una equació molt simple i molt maca. Dona 3 entre 5 igual a la divisió de l'altra banda. Per tant, el que faré serà multiplicar en creu i aquí se'm generarà una distributiva, només em queda una incògnita, aquesta longitud original, i ja és bastant simple de resoldre. Si ara
faig la distributiva, aquí em donarà 0,66 menys 3L0, i a l'altra banda dona 0,85 menys 5L0. Si fem distributives, cap cosa gaire fancy matemàticament. Aïllo i porto les L0s a una banda i els que no tenen L0 a l'altra i calculo. Al final em donarà una longitud original, quan hagi fet ja totes les operacions, fixeu-vos, aquí em donarà que la L0 serà aquesta resta dividida entre 2 i 0,85 menys 0,66 dividit entre 2, que és el 5 menys el 3. I això em dona una longitud original, dèiem, de 0,095 metres. Estem treballant en sistema internacional. Podríem passar-ho a centímetres, no hi hauria diferència, però hem decidit metres, si ho escrivíssim en centímetres, 9,5 centímetres. Ja tinc la longitud original, ara em fa falta trobar l'altra incògnita, la constant. Estàvem resolent un sistema, si us recordem. Per tant, me'n vaig a qualsevol de les equacions que tenia al principi i substitueixo el valor. Aquest 0,95, això no ho podem substituir en centímetres, sinó les unitats de la constant seran en sistema internacional. Substituïm a la segona, per exemple, en aquest 5 per 9,8 igual a K per 0,22 menys L0. I, per tant, això em permetrà ja trobar la constant. 0,22, dèiem, menys aquest 0,095, que si passa dividint aquesta resta, la podem fer abans, evidentment, 5 per 9,8 dividit 0,22 menys 0,095, i ens dona un valor definitiu per la constant de la molla de 392 newtons partit per metre, que són les unitats en sistema internacional de la constant recuperadora de la molla. Molt bé, sistèmics, ja hem vist com resoldre aquest problema i és un problema que dona peu a moltes variacions. Nosaltres us en proposem una. El plantejament inicial sempre és el mateix. Igualo les dues forces que actuen sobre cada cos, tinc el pes i la força de Hooke, la força de la molla, on aquí la fórmula alerta és la longitud que ens dona el problema menys la longitud original, aquest increment de longitud de la molla. Substitueixo les dades i se'm generen dues equacions que contenen les nostres dues incògnites. Dues equacions, dues incògnites, sistema que el podeu resoldre com vulgueu. Nosaltres us proposem una manera que trobem divertida, espavilada, les operacions són simples. Què faig? Divideixo una equació respecte a l'altra, de manera que a la banda esquerra puc simplificar la gravetat, a la banda dreta puc simplificar les constants, perquè tinc multiplicacions al numerador i denominador i una divisió després. Quan simplifico les constants i la gravetat, multiplico en creu i calculo la longitud original de la molla. Un cop tinc això, és un sistema. He de substituir qualsevol de les dues, nosaltres hem substituït, per exemple, a la segona, i ja puc aïllar la constant de la molla, que en són aquests 392 newtons per metre. Evidentment, la resolució del sistema, com més us convingui, com més us agradi, no hi ha una única manera de fer-ho, hi ha maneres més ràpides i més lentes, però al final totes arriben a bon port. I fins aquí el problema, i recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.